El pas doble. El pas doble, com ball, procedeix de la tonadilla escenèptica, que era una composició que la primera meitat del segle XVIII servia com a conclusió dels entremesos i els balls escènics i que després, des de mitjans del mateix segle, era utilitzada com a intermedi musical entre els actes de les comèdies. En Panita Roca, passo de pas doble compost en 1925 pel músic i compositor català Jaume Teixidor Dalmau, 1884 i 1957. Es tracta d'un dels més coneguts pas dobles en tot el món. Aquest podríem dir que és l'himne popular de les festes de Sant Magí i Santa Tecla a Tarragona. Moltíssimes gràcies. El pas doble. Bueno, ja, com està presentat, quasi que podríem canviar-li el nom. En vez de Panita Roca, podríem posar el Pasadoble Augusta. I diran, què diu aquí? Pasadoble Augusta. Sí, perquè el pasdoble Panita Roca es toca majoritàriament per Sant Magí i Santa Tecla. Per Sant Magí, antigament, l'antiga Tàrraco celebrava la mort d'August. I per Santa Tecla, abans del cristianisme, es celebrava el naixement d'August. Per això podrien canviar el nom i, a més del Panita Roca, posar el Pasadoble Augusta. Tant se va. Per tots vosaltres, amb l'orquestra de paper de Tornassol, el Pasadoble amb Panita Roca. Això sí, recordeu que en vez de oler, com que nosaltres defenem els animals, en vez de oler és molt bé. I en vez d'un Pasadoble torero, és un Pasadoble de festa i de festa major. En Panita Roca, maestros!
sol. Amb la col·laboració de Cabreres de l'Ateneu de Tarragona i les veus de Paula, Mercè i jo. Moltes gràcies. Us ha agradat? Doncs si demaneu un altre, igual després la tornem a fer.